Un petit drac entremaliat. Hi havia una vegada un planeta blau, molt blau, i també era verd, molt verd, i amb muntanyes altes, molt altes, i valls grans i petites, per on hi lliscaven rius cabalosos i menuts. Hi havia una vegada un planeta amb molts poblets, i unes quantes ciutats grans, i unes quantes ciutats molt grans, i unes quantes ciutats molt i molt més grans, on hi vivien molta gent que passejava, anava amb cotxe amunt i avall, i amb trens, i amb avions, i amb vaixells, i també amb bicicletes, patins i patinets. Hi havia una vegada un planeta que es deia Terra. La gent d'aquell planeta, però, va oblidar la primera part d'aquest conte, a saber que era un planeta blau, molt blau, i també era verd, molt verd, i amb muntanyes altes, molt altes, i valls grans i petites, per on hi lliscaven rius cabalosos i menuts. I ja se sap, quan ens oblidem de les coses queden arraconades i es fan malbé. Vaja, com una joguina de piles amb la que no juga. Les piles es fan malbé i comença a sortir una mena de líquid que s'escampa per tot i espatlla la joguina. Els qui manaven en aquell planeta es pensaven que el planeta era ben seu i de ningú més, i que, per tant, podien manar a tothom i dir als qui no manaven el que havien de fer. Els qui no manaven de tant en tant protestaven i es reunien en grups petits, grans o molt grans per demanar que els qui manaven es preocupessin de veritat pels qui no manaven. Vaja, ve a ser com el rei d'un conte que no té cura dels seus súbdits i en lloc d'ajudar-los i protegir-los només pensa en manar i res més. En aquell planeta, a part dels homes i dones, hi vivien moltes bèsties de tota mena que volaven, anaven per mar o per terra. Però també hi vivia un drac entremaliat molt petit, tan petit que només es podia veure pel microscopi. Era tan petit que es podia amagar en qualsevol part. La gent d'aquell planeta es va acostumar a viure amb aquell petit drac entremaliat perquè, si bé de tant en tant feia malifetes, els científics, que venen a ser com els cavallers de les llegendes que lluiten contra els dracs, sempre o quasi sempre l'havien vençut. Però aquell drac tenia molts parents que, com ell, també feien entremaliadures. Un d'ells, però, era més entremaliat que els altres, així és que va decidir fer la guitza als homes i dones d'aquell planeta. I com ho va fer? Veureu, quan un d'aquests dracs microscòpics es fica dins el cos, ho vol espatllar tot. Per sort, dins del cos dels homes i dones d'aquell planeta hi havia altres petits dracs microscòpics de mena bons, que lluitaven contra els entremaliats. Moltes vegades guanyaven, però d'altres no. Per això s'havien construït hospitals i clíniques per mirar de guarir els homes i dones del planeta i ajudar els bons dracs a vèncer els entremaliats. La gent d'aquell planeta semblava havia après a conviure amb els petits dracs microscòpics, però no s'imaginaven que aquell drac tan entremaliat enviaria un exèrcit molt poderós que en pocs dies s'escamparia per arreu i es ficaria al cos de molta i molta gent. Els homes i dones d'aquell planeta es van espantar molt i van creure que el millor que podien fer era anar a hospitals i clíniques per curar-se. Però als hospitals i les clíniques no hi cabia tothom i, a més, els metges i les infermeres que els havien d'atendre també els podia entrar al cos aquell petit drac entremaliat i microscòpic. Els qui manaven van prendre mesures urgents, però no tots els qui manaven es posaven d'acord i allò era un desgavell. Una cosa sí era certa, el que havien dit els metges, que aquell drac microscòpic saltava de persona en persona aprofitant tota mena d'argúcies, a saber, pels petons i les carícies, per l'aire que surt de la boca de les persones i vés a saber de quines 1000 maneres més. Aquell exèrcit de dracs entremaliats era tan poderós que ni els canons més grans ni cap bomba el podia fer front. Només hi havia una manera, i era que els habitants d'aquell planeta
aprenguessin a conviure amb el drac entremaliat i alhora buscar medicines que ajudessin els dracs bons a combatre'l. Però per fer això calia que la gent estigués una temporada sense fer petons i abraçades i parlant a una certa distància perquè les partícules de la boca no arribessin als altres. També calia explicar que moltes vegades n'hi havia prou amb els dracs bons per vèncer els dracs entremaliats i que, per tant, no calia anar als hospitals i clíniques. Molts habitants d'aquell planeta ho van entendre de seguida i decidiren quedar-se a casa un temps per aprendre a conviure amb el petit drac i esperar que els investigadors trobessin una manera de defensar-se d'ells. Del que va succeir després no ho sé, perquè el conte encara no s'ha acabat.